ahí, se va totes les àuies a la cuina que està buit. Claro. Y se saliniza y lo que se... Claro. Sí, es lo que, bueno, entonces lo que... El Pepe Faé de Menara. I ja si vingueren, pues, bueno, si no ha desaparegut la documentació... Això quan diu el millor de pessetes, està un valor millor de pessetes, ¿no? Él no se recuerda. Claro, eso van gravar Sí. No se fiava de nosaltres, els quatre de Serrapatge. Que després dic, això poden treure, que a veure si l'home no vol dir la quantitat que... De 500.000 pessetes, aquell home va dir, hòstia, esto en serio. I ras, i entonces ja, però estava l'Ajuntament també, i o sigui, ens feren tots costat. També nosaltres li diem que això si Acció Ecologista Agro desapareix, això és pel poble d'Almenara. Molt bé. O sigui, això està en els estatuts nostres. Bueno, ara ja, com tenim diversos propietaris, ara ja estem pensant... Bueno, en resumen, vingueren davant dos arqueòlegs. Li pegaren la màquina i ens isqué el que ja sabíem. Claro. Ja sabíem que ahí n'hi havia una veuraor, que no sé cuántos, y que Cabanelles había estapellado y decía, de la raíz del último cerro salen muchas aguas que en tiempos normales llevan de 7 a 8 moles de agua. El metro cúbic, 60.000 litres per minut. Pues així han trobat molta ceràmica d'aquest tipus i coses molt boniques, soneros, que està tot en el Museu de la Vall. I una estàtua, que és precisament d'una família de libertos de Sagunt, del segle I i tot això, i en totes les inicials que posaven sempre que bé, gràcies a Déu de lo bé que mos va tot. Pues això és el que s'ha trobat així. Espectacular, impressionant. Això aconseguia. Així la sort que tenim és que no és l'àuia de riu, sinó millor dit, que és l'àuia de riu que se clava dins de la muntanya i després la muntanya la sua aconseguirem poquet a poquet. Va filtrant, va filtrant poc a poc. I entonces, a l'Ajuntament mos li diem això, si va ser vostre, podíeu fer una conserva de flora. Però si tu li tires àuia per tindre molta àuia, perquè penses que és millor que estiga en àuia, però li tires àuia roïn, el que fas és matar l'esparella. I entonces te costa potser 3 anys. Claro. Sí. Combinació entre el que és l'entorn, que és també un sector productiu molt important, que és l'agricultura i el turisme, tot combinat podem ajudar a que també hi hagi llocs de treball, que és efectivament una de les nostres ambicions fonamentals. Gràcies, alcalde, gràcies, Enric, gràcies a tots. Moltes gràcies per haver estat ací i sobretot per fer possible que entre tots visualitzem la nova imatge del nostre país. Moltes gràcies. Moltes gràcies a Agro pel treball que heu fet durant tot aquest temps. Jo tinc una relació bella amb Agro quan vam estar lluitant contra la central tèrmica d'Andorra i realment moltes gràcies pel vostre treball durant tot aquest temps. Salut.